Què tal? Benvinguts un dia més al Veïns. Avui celebrarem els 45 anys de l'associació Itaca, tot un referent al barri de Collblanc de Torrassa pel que fa al lleure. Fan barri, integren a la gent i els hi donen oportunitats. Continuen també les festes majors a Dojo. Ara arriba el torn de Sant Feliu amb actes culturals, festius i lúdics per a tots. Manuel Domínguez, a la seva secció Algunes històries de l'Hospitalet, parlarà de quan i quines escultures s'han posat als carrers de l'Hospitalet, en reflex, com no, en imatges del camí recorregut per la ciutat i els seus ciutadans. La Montserrat Monrós recitarà 20 cançons del Tomàs Garcés i allò que fan altres entitats en un programa, ja ho saben, fet per a vostès, que són el més important de la televisió. Comencem. I avui comencem el Veïns de Luxe, perquè si hi ha un autèntic referent a la ciutat en el món del lleure, de l'oci, de l'educació en el lleure, jo crec que ja a nivell de ciutat, a tots els aspectes, és Itaca. 45 anys, va néixer el 1977, com tot, no? Una cosa petiteta, amb un clergue, una associació, bueno, fem tal, però la cosa s'ha anat fent gran, i repeteixo, si hi ha un esplai referent a la ciutat que mou a centenars, milers de nens, de joves, i que els educa molt bé en el lleure, que fan un fotimer impressionant de coses, que hi treballa molta gent, treballadora i voluntaris, i que totes aquestes persones, capitanejades pel Felipe Campos, en definitiva, ja et dic, vostès segur que coneixen Itaca, no sé si tenien tan clar que estan d'aniversari, i que com han fet ja 45 anys, com no, havien d'estar aquí, al Veïns, a la televisió de l'Hospitalet. I per parlar-ne tenim a la Lídia, en aquest cas la Lídia González, subdirectora d'Itaca, ja portes uns quants anys, benvinguda, sí. Lídia. Hola, Pere. I l'Aida Domingo, que tu ho has fet de tot, vas començar de nena, de monitora, i ara treballes a l'entitat. També. Benvinguda, sí. També. Hola. Això és bo, perquè has passat per tots els camins, no? Has passat per totes les etapes, fantàstic. Lídia, quants anys portes ja a Itaca, tu? Doncs jo porto ja 15 anys. 15 anys. Sí, vaig entrar que no tenia res a veure amb el que és ara. Evident. I ara mires enrere i és, bueno, no? És increïble, fa vertigen mirar enrere i veure tota la trajectòria que hem aconseguit al llarg d'aquests 15 anys. Especialment des que agafeu certa autonomia, o autonomia total, no, que ara comentarem, però és veritat, 12 joves i un clergue la constitueixen l'any 77. Evidentment que no hi éreu, però sabeu la història, no? Va ser molt maco, també, de dir, clar, les necessitats dels nens i joves d'aquella època i des de la parròquia dels Desemparats, sempre amb el Sant Peter Valentí Balaguer, el mossèn, que el tindrem aquí, per cert, d'aquí dos o tres programes, també, parlant de les festes de Sant Jaume i de moltes més coses. Com aquest senyor va dir, s'ha de fer, s'ha de lluitar pels nens i joves de la ciutat. I això va ser l'embrió, no? I mira, fins avui, aquell embrió s'ha fet gegantí. Lídia? Exacte, sí, sí. No, tu no tens cert vertigen, a vegades, d'allò que sou ja ara mateix a Itaca? A vegades, clar, el dia a dia et fa no parar-te a pensar, no? Però quan t'atures un moment i veus, mires enrere i veus d'on venim i on estem i tot el que queda per recórrer, sí, t'agafa vertigen, però també amb la seguretat de comptar amb un equip de persones, tant voluntàries com professionals, que són tots uns cracs i això et dona com confiança, no? I comptar també amb la confiança dels veïns i veïnes de Collblanc la Torrassa, de tota la comunitat, superparticipativa i superimplicada al territori, i al final tampoc et sents sola, o sigui, estàs acompanyada. Quanta gent conformeu Itaca, treballadors i voluntaris? Treballant actualment som 42 persones, sí que és veritat que ara a l'estiu dupliquem o més, però durant l'any som unes 42 persones, però també comptem amb l'equip de persones voluntàries del cap de setmana, que són unes 12 persones, més o menys, i després molta gent que fa pràctiques, molta gent voluntària, molta gent que participa de diferents espais, i els participants, no? Que són els protagonistes de tot això, que arribem doncs, de dilluns a divendres amb més de 1.000 persones. Ara parlem amb l'Aida, però és que imagina't un esplai amb 42 persones, pocs esplais tenen a tanta gent, ja diríem, treballant o cobrant, normalment és més de voluntari. Aquí demostra, suposo que explica en xifres, Lídia, la grandesa vostra. És a dir, sí, les tantes coses que feu. Sí, a més jo crec que una de les coses també molt, molt xules és que moltes de les persones que estan treballant han passat per tot el procés de participants, ja sigui a l'esplai de cap de setmana o com a participants del casal o d'Inserjove,
i que ara, no, pues estan retornant d'alguna manera tot el seu procés de fent de voluntaris o de treballadors dins de la pròpia entitat, no? I això també és molt xulo. Tot això que ara acabes d'explicar podríem posar igual a Aida. Clar, sí, no? Perquè tu ets tot allò que acaba de dir. Explica una mica la teva aventura de nena quan comences fins avui. Doncs jo conec Ítaca el 2010, començo fent voluntariat al Casal d'Estiu, justament estava la Lídia, i una monitora m'engresca, no? Apunta't a l'esplai, que encara tens edat per ser nena, i per què no? I de cap i cana que hi anem. Vaig estar 2 anys de nena, pròpiament, del que diem com a infant o jove, i després vaig entrar a l'equip de monitors i monitores. Clar. Amb mi van entrar 4 o 5 persones més, i és el que... No, els monitors i monitores acabem sent això, infants i joves, que ja anem. I a la vegada que vaig entrar a l'esplai, també vaig entrar de forma professional a l'Associació Educativa Ítaca. I dins de l'Associació Educativa Ítaca, doncs, he anat aportant doncs, altres càrrecs, no? Referent de centre obert, que és el que faig ara, o monitora, o coordinadora també del casal d'estiu, com ara aquest any que jo estaré a l'agost. I dins de l'esplai, doncs, de monitora, també a responsable general, fins que a poc doncs, vas deixar el teu espai perquè una altra persona hi entri. I que això suposo que et dona satisfacció. Aquella nena que anava a l'esplai ara fa tot això que m'estàs explicant, que déu-n'hi-do, és una evolució, poquet a poquet. I a més, treballant, guanyant-te la vida en allò que t'agrada. Completament. Jo crec que el més complicat potser era, no?, aconseguir fer de la teva passió la teva professió. Clar. I al final Ítaca em va proporcionar aquesta possibilitat i li hem acabat donant forma i ens retroalimentem els uns als altres, clar. Clar que sí. Lídia, parlem d'un dia a dia, del dia a dia, un dia qualsevol. Uf, frenètic. Ja ho sé, i parlarem d'àrea d'inclusió, àrea comunitària, sí. Parlarem de Pigmalió, d'aula oberta, d'igualtat d'oportunitats, parlarem de passió, és a dir, ja sé que no tindrem... Jo crec que parlarem la meitat de les coses que hauríem de parlar en el temps que estarem amb elles, però dit això, intentarem parlar el màxim possible del màxim de coses. Un dia qualsevol. Doncs mira, les portes de l'equipament Cinema Romero, que és la... Esteu des de l'any 2015 allà. Exactament, estem allà des de l'any 2015. També no, és un edifici que es va aconseguir fruit de la reivindicació d'un teixit veïnal de molts anys. Sí. S'obre les portes a les 8 del matí, pràcticament, i està obert fins les 9 del vespre, de dilluns a dissabte, no? El matí és sobretot el projecte Espai Familiar, és un projecte amb famílies i nadons. Tenim ara mateix una 60ena de famílies que participen. Després també tenim el projecte d'inserció laboral, l'Insert Jove, un projecte també destinat a joves a partir dels 16 anys, d'inserció laboral i també d'acompanyament al retorn als estudis. Tenim també molta gent fent feina que no és directament intervenció, però que és supernecessària, no? L'equip que està a secretaria atenent a les famílies, la tècnica de comunicació fent tota aquesta part visual, però que a la vegada no es veu la feina que fa, tot l'equip de direcció que també, no? Doncs justificacions, projectes, tot aquestes coses. Després tenim a les tardes, comencem amb el tema del Casal Diari. Casal Diari, que també és centre obert, és un model integrat, el tenim integrador. Aquí és el gran gruix de participants, ho dèiem abans, 300 participants cada tarda. Ens despleguem a les 8 escoles del territori per anar a buscar-los. No? Són infants que normalment no tenen referent adult quan surten de l'escola i per tant necessiten algú que vagi a buscar-los. Amb aquest equip de 25 persones pràcticament, que es desplega, els portem al centre, llavors comencem una part més lúdica, mentre berenem, mentre arriba tothom, la part més de reforç escolar i després activitats pròpiament de lleure, però educatives, no? i amb un sentit i transmetent uns valors. Fantàstic. I a part de tot això, darrere també hi ha tota la feina que fem les famílies, no? Que no es veu tant, però que també s'està fent tot l'acompanyament. Sí, quan deia abans, Lídia, Aida, que sou referent de barri, de ciutat, és això. Però mira que tu has parlat, sí, l'esplai, però és que hi ha l'esplai, l'atenció als nens, diríem, d'allò que coneixem com a esplai, ja és una part petita. Famílies, nadons, inserció laboral, en definitiva, contacte amb la gent del barri, anar a buscar a nens que no tindrien qui els va buscar. És a dir, vosaltres ja aneu tots molt més enllà del que tots entenem per un esplai clàssic. Per això és un referent absolut a la ciutat Ítaca. Per això i per moltes coses que ara continuarem comentant. Per això, repeteixo, fan barri, sí. Estan al costat del barri de Collblanc de Torrassa, sí. Fan ciutat, evident. No és ja només el nen que va a l'hora del pati a jugar i berena. No, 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 això ja és un mínim, això es feia abans i ho fan. Però el que dèiem, àrea d'inclusió, àrea comunitària, és a dir, el Pigmalió,
qui vulgui, expliqueu aquestes moltes coses. Ara anirem amb tu també més al dia a dia, que és sobretot això, no? Allò que fareu als casals d'estiu, el contacte amb el nen, però més el que és l'estructura, Lídia, que la gent us conegui millor. Doncs això, no? Parlàvem d'un equip de 42 professionals que és multidisciplinar. Tenim des de persones integradores socials, educadors socials, però també tenim economistes per sustentar l'entitat, no? Tenim psicòlegs, logopedes, també superimportant, i al final tenim també persones que treballen directament amb les famílies per poder fer tot aquest acompanyament. El que tu comentaves de l'àrea comunitària, els antics projectes ICI, que ara és el procés comunitari intercultural, també es va començar engegant amb aquesta idea d'obrir-nos al barri i no quedar-nos només entre les quatre parets de l'edifici i apropar-nos a tot un barri, perquè al final, no, allò que diuen, que per educar a un infant necessites tota la comunitat, no? Doncs la nostra voluntat era adaptar-nos a les necessitats del moment, no? A tota aquesta generació de migració que va començar a arribar al barri de Collblanc-la-Torrassa, un dels barris més densos d'Europa, i poder també conviure, aprendre i enriquir-nos de tota aquesta diversitat que hi ha en el territori. És això. Ells aprenen de vosaltres, però també tots aprenem de tots, d'altres cultures, no? Però que també no sempre és fàcil. Abans ho comentaven també amb l'Aida. Clar, moltes vegades et trobes, no, quan vas a colònies o fas casals d'estiu, amb nens que coneixes, altres no. I clar, moltes vegades, com deia la Lídia, són nens que venen moltes vegades de famílies amb problemes, desestructurades, i que jo sempre dic que ells són els més innocents, no tenen culpa de res. Són molt conflictius alguns, sí, però clar, hauríem de mirar d'on venen pobres. És que per saber aquestes coses, tot té una explicació a la vida, no? I tu em deies fora, clar, no sempre costa. És a dir, la feinada que feu d'educar-los, d'escoltar-los, de tractar-los... És que jo em trec el barret, Aida. I passió pura, perquè si no us agrada te'n vas a casa. No, sí, sí, ha de ser ocasional, perquè realment atendre totes aquestes necessitats que tenen algunes famílies, alguns infants, alguns joves, o que pròpiament no en tenen, però que busquen aquest espai, no, de seguretat a la comunitat, és el que estem oferint nosaltres a Ítaca, no? Un acompanyament, un ser model, un ser guia, acompanyador, acompanyadora, una mica en general això. El cap de setmana, també ho dèiem, és més oci, no tant educació en el lleure. Canvien les coses, no? Un dia normal de cap de setmana que tu estàs allà de monitora, els nens què fan, què et diuen, com ho viuen? Doncs mira, nosaltres fem intervenció al RACER, que és l'altre local que té l'Associació Educativa Ítaca, al carrer Llobregat, i atenem els infants a les 10 del matí a les seves famílies, comencem a preparar i els hi fem una activitat, o els hi preparem una activitat durant 2 hores. Tenim un grup que és de primer a sisè de primària, que ve l'horari de matí, i un segon grup que ve l'horari de tarda, no? I ens dividim una miqueta per les franges horàries, i això, els hi plantegem una activitat d'oci, però que és educativa des d'una altra perspectiva. No, no fem un reforç escolar, potser no fem un acompanyament tant, no? Això, a les matemàtiques, a la llengua, però ensenyem altres coses, no? Uns valors, un compartir, un estar amb la nostra parròquia, amb els nostres veïns, també buscar sinergies amb altres entitats, no?, que ens puguem beneficiar. Recordo una activitat que vam fer amb la bufanda de la iaia, amb gent gran, no?, els amics de la gent gran, també hem participat d'altres activitats, o busquem alternatives d'activitats que siguin gratuïtes o no del nostre barri, de la nostra ciutat o fora de la nostra ciutat, no? Recordo també, aprofitem per desplaçar-nos a la festa dels súpers, per exemple, quan hi ha, o a trobades amb altres esplais, perquè és una forma de que aquests infants, aquests joves, surtin també del que és el barri, no?, i desconnectin una miqueta. Jo estic segur, Aida, que cap del temps, nens amb problemes o sense, és igual, són nens, els tracteu bé, s'ho passen bé, gaudeixen i, per tant, estan contents. Quantes vegades vindran i us donaran una abraçada, que és el resum de tota la feina que feu? Jo crec que això és el que comentàvem, no?, que al final, quan estàs present al barri... És el resum, al final. Gràcies. Això, quan estàs present al barri, se t'apropen i costa desconnectar de la feina, però notes que és un apropament d'agraïment, no? Evidentment. I sincer, els nens no enganyen a ningú. Sí, això, un dia surts a les 8 de la nit i et trobes algú o una família, no?, que t'expressa la seva gratitud, que saps que la feina que estàs fent val la pena, no? Perquè al final és una feina i nosaltres treballem amb persones. I això costa molt desvincular-se del tema personal. No és com qui va fer una feina, pot deixar-la i pot marxar. Nosaltres seguim i si vivim al barri, ho veiem. Exacte. Però és molt agraït. O quan passen els anys i un infant deixa de venir i te'l trobes i ell se'n recorda de tu o ella se'n recorda de tu i et torna aquell gest, et fa referència a una cosa que va viure. Que el bo de la vostra feina, Lídia, és això, que la teniu i la toqueu.
Moltes vegades hi ha feines que tu dius, i el resultat quin serà? No el puc tocar, vosaltres sí. L'esteu palpant cada dia, el resultat, no? Abans parlàvem també de les moltes coses. Parlem de l'oci al barri, anirem també a la inclusió, al Pigmalió, altres coses, a Ulla Oberta. Explica, com ens deixarem moltes coses, explica allò que vulguis de les moltes coses que feu. Sí, bueno, doncs, bueno, Oci al Barri és un projecte que va néixer amb la voluntat de sortir, de sortir al carrer i educar al territori, no? A l'espai públic. En relació a això, ara també a l'estiu recuperem un projecte que vam iniciar l'any passat de la mà de l'Ajuntament, i aquest any el tornem a dur a terme, que és precisament sortir al carrer i educar al carrer. Obrim 6 espais públics de la ciutat, de l'Hospitalet, i la idea és no només obrir la porta, sinó que hi hagin activitats educatives on puguin participar aquells infants que durant l'estiu segurament no es poden permetre unes vacances o uns casals d'estiu i necessiten un espai on interactuar, on conèixer altres infants de, no, de la seva mateixa edat, i on poder tenir un espai segur per estar gaudint de l'estiu, que si no, no gaudirien. Exacte. No? I com a vegades els costa molt també traspassar físicament barris o creuar el carrer per anar a una altra localitat, pues, trobar dins del seu propi barri aquests espais educatius. Pigmalió, Ulla Oberta. Jo vaig tirant coses que feu, sí. Que ara faltant, deixaré moltes. Bueno, Pigmalió va néixer també amb la voluntat de donar importància a tot el tema de l'esport. Nosaltres seguim fent molts projectes relacionats amb esports i hàbits saludables. També tenim el projecte Fibalín, no?, que és de la Fundació Gasol. La idea és, a través de l'esport, com eduquem, però també amb una part educativa. No que l'esport renunciï a la part educativa, sinó que vagin de la mà. Advoquem esports, però a canvi has de mostrar un interès, no?, per millorar el teu, bueno, la teva relació amb el món educatiu, amb les teves notes, i la idea és aquesta. I també, no?, pues, treballar tot el tema d'alimentació saludable, d'aprendre a fer un menú saludable i també econòmic, perquè al final a vegades ens oblidem que a vegades no és que no vulguin les famílies, sinó és que no poden permetre segons quin menú, no? Pues, també intentar donar alternatives perquè les dues coses puguin ser possibles. Abans fora m'has dit, hem de parlar d'una cosa de l'estiu que serà molt interessant. Sí, és el que et comentava, no? Sí. Aquest projecte d'estiu enriquit, que l'any passat vam iniciar com a prova pilot i aquest any seguim, no? Gràcies a... Ho deia perquè ja agafa volada, eh? Sí, agafa volada. Jo crec que és de la mà de l'Ajuntament que el duem a terme i crec que és superinteressant perquè al final estàs oferint 6 espais simultanis a la ciutat oberts a infants i joves que si no estarien al carrer, no? O si no, i no tenen referents adults perquè segurament la seva família està treballant perquè és època de treballar en tot el tema d'hostaleria i és quan troben feina i aquests infants si no es quedarien sense vacances. I al final és un espai educatiu on també es porten, es traslladen en activitats més grans, futbolins gegants, activitats de teatre, com coses que normalment no tenen accés i es porta al territori. És obert, no hi ha inscripció i, per tant, és d'accés lliure per tothom. I Aida, un cop els tenim, arriba ja la part més pràctica, estiu. Casals, juliol, agost. Teniu tants i tants nens que en quants col·legis el repartiu? Doncs ara mateix al juliol tindrem 3 centres, pròpiament a l'espai, l'antic cinema Romero, a l'escola Ramón y Cajal i l'escola Màrius Torres. I al juliol comptarem sobretot, coordinarem els dos centres del Cine Romero i el Ramón y Cajal i usarem el Màrius Torres també per poder desenvolupar un seguit d'activitats. Ja són vora 1.000 inscripcions els que portem. Compte. Vora 1.000 inscripcions. Estem a finals de juny. Vora 1.000 inscripcions. I vostès imagines portar tota aquesta tropa impressionant, no?, de nens i de joves, la feinada que elles han de fer, i la fan bé. I a més ho passen molt bé, i els nens també. Per tant, torno a treure'm el barret una altra vegada, Aida. 1.000 ja. Hi ha un tope final? Doncs realment la fi és quan omplim totes les places, no? Si podem donar oportunitat a algunes famílies, doncs, que puguin adaptar-se a fer activitats durant 3 setmanes o poder repartir-se juliol i agost, mentre segueixin havent espais, nosaltres seguirem endavant. I com estem a punt d'acabar, parla de tu, mes d'agost. I també si feu colònies, quants, on aneu... Mira, nosaltres fem colònies l'última setmana de juliol, del 23 al 30, hi van uns 12 professionals, 72 infants, si tot acaba funcionant bé, i al casal d'agost seguirem desenvolupant les activitats que es fan al juliol amb uns equips, doncs, diferents, ens adaptem també, i el que farem és seguir aglutinant les activitats que ens proposen des d'entitats com la EMCA, també participem amb EDUCO, que fem algunes activitats... Podem participar a activitats de teatre, amb Plaudite...
O sigui, intentem seguir relacionant-nos, no? I barri, i barri, entitats del barri, barri, al final és barri, ciutat també, però barri concretament. És barri, és comunitat, és parròquia, és voluntariat, és professionalitzar, és acompanyament. Sí, no? És Auditori de la Torrassa, és això, Valentí Balaguer, parròquia dels Desemparats, en definitiva, aneu plegats, cadascú fent la seva feina, però al final agafats de la mà un dels altres quan toca per potenciar i millorar allò que feu. Lídia, abans de marxar, digue'm alguna cosa que diguis, com ens deixarem coses que ens hem deixat, alguna cosa que diguis, parlem. No sé, jo crec que al final Ítaca ha demostrat, no, durant tots aquests anys que, bueno, pues que és una entitat que es pot consolidar al territori, que està molt lligada al barri. Nosaltres no volem sortir del barri de Collblanc la Torrassa, entenem que la nostra feina és en aquest territori. Sí. Però sí que és veritat que a poc també està tenint presència a altres xarxes o altres federacions estatals i autonòmiques, amb la idea de transmetre la nostra manera de fer, no? La nostra metodologia, i fer-nos més forts també en el discurs, que al final el discurs és per poder garantir més oportunitats, més justícia social per a aquestes persones, no? Que al final abans parlàvem de gratitud, al final sí. La gratitud és nostra cap a aquestes persones que ens estan ensenyant moltíssim i realitats que nosaltres no podríem fer-nos a la idea, si no. Doncs a continuar així, ja no sé si dir-vos més grans, perquè igual ja petareu, eh? Si continueu creixent, però sí, suposo que sí. Amb més gent, més espais, en definitiva, atenent més i millor, que ja és difícil, però encara als nens, als joves de Collblanc i la Torrassa. Lídia, Aida, enhorabona. I també felicita tota la gent, a tot l'equip, al Felip, li dones una abraçada també, com és lògic, i això, i continueu fent aquesta feina social meravellosa que feu durant tot l'any, ja no només és l'estiu, sinó sempre, d'estar al costat dels nens i dels joves, uns amb més necessitats, altres menys, però tots iguals, tractats, i en definitiva l'agraïment final, que és allò més important. Senyores, jo, si em permet, sí que afegiré que amb motiu del 45è hem fet un festival amb els nens i nenes, també hem fet una celebració amb la comunitat, amb la nostra parròquia, sí, i que de cara al setembre tenim nous projectes també per donar continuïtat a aquesta celebració. Sí. Doncs aquí al Veïns, també a l'agenda, ens farem ressò. Sí. Gràcies, que vagi molt bé. Gràcies a tu. I ara continuem, la nostra rapsoda LH, la Montserrat Monrós, com sempre recitant grans artistes, grans poetes. Vint cançons de Tomàs Garcés. Per aquest nit de Sant Joan hem encès una foguera. La gent hi dansa a l'entorn, se sent olor de ginesta. Hi ha l'eco d'una cançó que s'allarga a l'havanera. La flama sonora riu talment un doll d'aigua fresca, tan alta que no l'apaguen amb els seus plors les estrelles. És la nit de Sant Joan, amiga, és la nit encesa de corrandes i desig. Mira com la flama espessa va prenent el fustot vell i la fullaraca seca. De sobre el cant del cucut i el respir de la verneda i el tou relliscar del riu i la teva veu i la meva. Munta clara la cançó i va callant la foguera. Les dones tenen un breu instant de benevolença. Sota la claror del cel, exalta el grill i les herbes, fan més bona olor que mai, rauxades de lluna plena. El camí encara és més blanc, pujant la muntanya negra. Asseiem-nos al pedrís, sota la porxa vella. Demà, de bon matí, irem a missa primera, quan es faci el crit del gall, pessigolles a l'orella. Que tebi l'aire! No sents el silenci com de seda? Els estels s'han apagat, però els cucs de llum s'encenen. Demà, de bon matí, irem a missa primera. Passarem pels carrerons fregant les closques finestres. Hi haurà un vestijol suau i una llum de primavera. I direm, potser direm, sense recordar la cendra. Ai, el goig deixa immortals, com la cançó i la foguera. Ens duia la tramuntana olor de fonoll marí. La carena s'amagava sota el bruc i el romaní. Hi havia una vela blanca al damunt del blau marí. El verd joiós de les vinyes obscúria i el sarment amb la fruita es decantava
seguint l'empremta del vent. El cel cremava una estrella i el sol moria ponent. Tu eres de la meva vora, com l'olivera i la flor, del lliscar de la riera, tenia tu veu el bo. Tots els teus llavis potser eren gustosos com el vi bo. Hauria volgut besar-te perquè era el teu mirar, tan tebi, i a la teva vora anaves sense parlar. Hauria volgut besar-te la trena, els ulls, la mà. Però el vent encara ens duia olor de fonoll marí. Cantaven els grills, cantaven, el cucut a dalt d'un pi. L'estelada s'obria damunt del nostre camí. Cançó de fira. El teu tresor mostra la fira, perquè els agafis amb la mà. Jo sóc cansat de tant mirar i la meva ànima sospira. Cotó de sucre, cavallets, cantis de vidre, arracades lluents, saltant fent ballades entre el brugit dels platerets. El teu esguard, ple se divisa, un immortal desig el mou, cerca espectacles nous molt amunt de la fira. Els estels punxen tot el cel, d'oreig escampa espurnes. Mira com a poc amor es mor la fira, sota la llum d'aquells estels. Planteja copsar l'estrella. Ai, quin desig d'estrany al cor! Mai més voldrà la joia, la rialla de la titella. I com no, és mes de juny i encara continuem. Cada setmana hem de parlar de les festes majors. És el mes del gruix de les festes, també maig, també juliol, al principi, com serà en Gornal i la Florida, però aquest mes de juny ja saben vostès que cada setmana els veïns hem de parlar de les festes majors, seguint l'actualitat. I del 22 al 26 tenim la festa major d'un barri especial, un barri fet a mà, un barri on la gent hi viu molt tranquil, molt feliç, on tenen Cornellà a tocar, també al centre, l'autopista, pràcticament la ronda per anar a l'aeroport, i el Vicente Díaz, el nostre convidat, en deia fora d'aquí, però és que estamos tan tranquilos, estamos tan bien, no lo pasamos tan bien, i realment és així. Festa Major de Sant Feliu. I el Vicente Díaz, bueno, pues president històric de l'Associació de Veïns, de la Comissió de Festes, ho va deixar durant uns anys, ara ha tornat. En fi, si hi ha un referent al barri de Sant Feliu, es diu Vicente Díaz. Vicente, ¿cómo estás? Bienvenido. Pues bien. Es verdad o no que eres un referente del barrio. Vamos, hombre, a ser, y no seas en este caso modesto, lo eres. Uno de los viejos. Bueno, de los viejos. Un veterano en este caso. Exacto. Y que has hecho mucho durante... ¿Cuántos años llevas en San Feliu? Pues 60 y alguno. ¿Cómo era el barrio hace 60 y alguno? Ni existía prácticamente. Pues prácticamente nada más había una calle sin asfaltar. Claro. No teníamos ni luz, o sea, que un desastre. Claro. Luego ya tuvimos la suerte de cuando me casé, que vino un cura que conseguimos que se hiciera una iglesia. Dentro de la iglesia se hicieron muchísimas cosas, como teatro, la coral y tal, que en todas participé como normal. El fútbol también, sí. Gracias al fútbol se consiguió que el barrio, el sector San Feliu, se consiguiera, no barrio, sector. Sector, porque era, como era San Feliu, sector San todos Feliu. Venían y se iban a San Feliu, y entonces sí. Era imposible. Y a partir de ahí, pues ya hemos ido mejorando y ahora ya somos el barrio San Feliu. Claro que sí, hacía unos años, hacía unos años. Es que hasta que tenim aquí al Vicente, parlarem de la festa de San Feliu, evidentment. Però a veure, els actes com a tal, en 5 minuts ho tenim ja polit. No, tenim una figura, un referent com és el Vicente, s'ha de parlar del barri i d'ell, perquè, repeteixo, és un referent. Sant Feliu és molt d'allò que és ara mateix gràcies al Vicente i persones com el Vicente. És veritat, per això t'ho dic, que ara vamos a hablar de la fiesta, però com te tengo aquí, pues vamos a hablar también para que no te conozca o no conozca tanto la historia del barrio, que es verdad, hace 40 años, o 50, o 50 y pico, yo he visto fotos y lo que tú decías, calles sin asfaltar, no teníais equipamientos, no teníais nada. ¿Cómo os lo hacíais entonces, Vicente? Pues mira, entonces sí que era de verdad, no digo barrio, una serie de gente que colaboraba completamente, todos a una. Hemos conseguido bajar a los niños
cuando eran pequeños, a la puerta del ayuntamiento para que nos asfaltaran o nos pusieran duro. Luego también hemos conseguido recoger basura de todos los campos de por allí, cuatro contenedores, pues eran camiones con volquete, y lo echábamos en un sitio que decíamos, aquí queremos que nos hagan un jardín. Al final nos hicieron en la plaza. Luego ya desapareció, pero conseguimos la plaza. Hemos conseguido, claro, el alumbrado, el asfaltado y tal. Tenéis sireres, tenéis la parte de atrás también. Luego, cuando dijeron el cinturón, iban a partir el barrio en dos, y se consiguió que se hiciera la plaza al sireres, bueno, pues como pasaba el metro, decían que no podía pasar el cinturón y tal. La tuvieron que venir de la Generalitat aquí al barrio, y el ayuntamiento dijeron que sí, al final se hizo. Vicente, sois una gran familia. Eso sí, la familia del barrio, somos todos una gran familia y muy unida. Unida en el sentido que hemos conseguido que todas las entidades del barrio estén dentro de la asociación, y se han conseguido muchísimas cosas gracias a las entidades. No, hasta la fiesta, que luego hablaremos también, sin las entidades no habría fiesta. Las entidades siguen ahí. ¿Qué os falta en el barrio ahora? Sobre todo comercio. ¿Vais a Cornellá? Tenemos que ir a Cornellá a la fuerza, porque lo más cerca que tenemos es abajo del todo, que se han puesto el Mercadona. Pero es abajo del barrio, como digo yo, donde después de los colegios que se han puesto el Mercadona, es lo único que tenemos. O sea, porque el líder que teníamos debajo de donde vivo yo, que es la media plaza Toros. Sí, porque tiene esa forma. Sí. Media plaza. Ahí teníamos el líder, lo han quitado. Pues entonces ya no tenemos que ir, o tenemos que ir a Esplugas, o tenemos que ir a Cornellá, o con el coche bajar abajo al centro, al Mercadona centro. Claro. Y en cuanto a equipamiento, sí que estáis bien ahora. Sí, no, de equipamiento cultural, para las actividades y tal del barrio, ahí estáis bien. Lo tenemos bien. Sí, bueno, y repito, todo luchándolo, luchándolo, sí, luchándolo mucho. Y ya te digo, mira, precisamente lo que se hace de fotografía aquí en el barrio. Sí, ahora entraremos, bueno, del 14 al 30 y la exposición fotográfica al aula de cultura. Es un muchacho de Fotoviva que lo ha hecho él, pero bueno. Que los de Fotoviva los tuvimos aquí también. Hombre, hacen, claro. Oye, obras de arte de gente del barrio vuestro. Sí. Por eso te digo que... ¿Qué? Bueno, ya que hemos hablado, ¿qué se ve en esta exposición en el aula de cultura? Pues una serie de fotografías extraordinarias. Hay sombras, hay fotografías con un relieve que parece que estén tocando con ellas. O sea, es digno de ver. Sí, pero ¿qué se ve? ¿Qué se ve? ¿Fotografías de qué? Pues mira, una gente paseando y con el espejo, o sea, ¿cómo se dice? La luna de esto, y se ven unos y los otros. Pero claro, unos de cara y los otros de espalda. Homenaje, en definitiva, al barrio y a su gente, está claro. Bueno, Vicente, vamos a hablar de la fiesta mayor, que para eso estás aquí. Vamos contigo, a hablar de la fiesta mayor. Podemos este hablar de tantas cosas, pero bueno. Después de la pandemia. El día 22. Empezamos por ahí. Empezamos el 22. Con unas puertas abiertas para que conozca a la gente el polideportivo. Lo único que tienen que, para hacer las actividades, llamar 24 horas antes. Y estas puertas abiertas para que todo el mundo pueda visitar lo que es el polideportivo y la piscina, claro. Estáis orgullosos también del polideportivo. Uno de los logros mayores del barrio. Exacto. Eso será el día 22, solamente 22. Sí, y el día 23 empezamos ya la jornada. Bueno, ahí tenéis la rebella especialmente. Sí, pero primero le colocamos las mesas. Sí, pero a ver, ¿dónde las colocáis? Hombre, son, me parece, son 70.000 metros, no, 7.000 metros cuadrados de plaza de sireres. ¿Cuánta gente al final estáis ahí? Hemos llegado a conseguir 120 mesas por 6 o 8 personas, porque es de 6, pero pueden ponerse 8. Entre 700, 800 personas. O 1.000. Sí. Eso nada más para la cena. Es una parte importante del barrio está ahí cenando. Ahí vienen. Eso son todos los años. Las mesas se colocan, luego con el ticket ya tienen la silla, van a buscar la silla, la colocan ellos, por la mesa la colocamos nosotros, para que tengan.
se busca sitio también para que tiren los petardos, para que no estén... Cada uno en su sitio. Cada uno en su sitio. La cena es importante, cada uno se baja su cena y su coca, y luego compartís. Todo compartido y luego ya viene el baile. Claro. Entonces ya las mesas se van apartando, ya viene el baile y la juerga pues hasta que dura. Hasta que dura no, a las 4 me han dicho que se acabó. Se acabó, pero las 3:30 y más y más y más. Sí, o sea, pero a las 4 ya retiran todo, no, ¿verdad? Se apaga todo ya, pero bueno, es una fiesta, o sea, es que la rebella muy es... Muy bonito. Lo mejor. Muy bonito. Día 24, San Juan. Sí, el día de San Juan tenemos... vamos a ver, 23, 24... No te me pierdas, Vicente, va, el 24, no, que 24, te lo sabes de memoria. Sí, no, vale, no. Que te lo diga yo, Rocío no. Ramírez, 6 de la tarde. Sí, tenemos lo de la chica esta. La Rocío, a las 6 de la tarde. La Rocío, que viene también en un grupo de baile, y luego tenemos el street trend, esto del sprint. Sí, está bien. Está y bien. Luego a las 10 de la noche hacemos cena a la fresca con una película... que la gente se va a montar de risa. ¿Cuál es? Me lo han dicho, pues no me acuerdo. Yo tampoco, Ariel. No me acuerdo. Me lo había dicho antes. Bueno, sí, es igual. Dicho, Cinema pero... La Fresca, su pasará muy bien. Una película muy divertida. Importante salir, luego que echen la película que quieran. Bueno, ¿qué más? ¿Qué más? Nada, luego ya nos vamos a la Plaza del Cireres. Y el día 25 también tenemos, a ver, es muy importante, la pedalada del Club Ciclista. Exacto. Que aquí toda la gente del barrio, 9, los jóvenes, tienen su recorrido, ¿eh? Sí, a las 9 de la mañana. 20 kilómetros. Y mayores de 8 años. Claro. Y luego en el polideportivo tenemos un masterclass de ciclo. Esa pedalada. Eso está muy bien. Y el último día, a ver, me gusta porque está la butifarrada, tenéis la fiesta de las Fiesta de la Puma, al final ahí para niños y para todos. Pasan de muerte, empieza a las 12 y tal. ¿Dónde lo hacen? En la misma plaza, al Siempre Cireres, pero bueno, pues hay algún matiz. Se encuentra encima del escenario, se mojarán los críos y los mayores, y luego después a las 2 de la tarde, mientras tanto estamos haciendo las butifarradas para todo el mundo. ¿Cuánta gente también os juntáis con la butifarrada? Mira, el año pasado me parece fueron 600 kilos, para unas 1.200 o... De unido. Sí. Pero esto, como lo pagaba siempre la asociación y tal, y venía muchísima gente también de Cornellá y tal, puse yo que se pagara 1 euro y... Está bien. Y sí, porque es que si no se apuntará gente de todos los lados, ¿eh? No, no, pero es que esto es para la asociación de las familias del cáncer. Sí, está bien, está bien. Y las mismas mujeres son las que reparten los tickets y van cobrando el... Correcto. Como es para ellos. Bueno, pues ahí eso dura, pues... No sé cómo habrán los... Tío, un par de horitas o tres. Dos o tres. Pero o quien cuatro. Quiera venir del resto de barrios del Hospitalet con todo. Su eurito o lo que quieran pagar como acto euro, solidario, pueden venir, ¿eh? Sí. Cada persona puede ser como mínimo, o sea, como máximo tres euros. Claro, o sea, claro, tres. Bueno, son dos butifarras y una yesca de pan. O sea, que tienen para comer. Oye, el que quiera poner más, que lo ponga, ¿no? Claro, no. Lógico, solidario. Y a partir de ahí, pues... Bueno, ¿y el fin de fiesta la tarde? La tarde, este año no hacemos fin de fiesta porque... Pues ahí lo ponía, ¿eh? En ese cartelico que tienes en la mano. Sí. O sea, lo habéis cambiado. Sí, ¿Y qué hacéis entonces por la tarde? No vamos a recoger ya todas las cosas. Vale. Porque la gente no es que esté cansada, sino que no... Antes teníamos una furgoneta que nos llevaba y tal, y ahora tenemos que alquilar. Bueno. Y como no hay de tal, pues no podemos... ponen fin de fiesta. O Vicente, sea, que este año... o sea, aquí el resumen es que hacéis poquitas cosas, pero muy bonitas, muy para la gente del barrio, y... con la gente del barrio y con las entidades del barrio. Y que las entidades están colaborando y ya te digo, luego todos a una, recogemos todo, se guarda ya todo y ya está. Listo. Bueno, y el relevo, porque tú estás ahí mientras el cuerpo aguante, llevas 40 años en la asociación de vecinos, como 20 de presidente, y lo haces muy bien, pero ¿hay relevo, Vicente? Sí que hay relevo, sí. ¿Tú crees? Y están empezando a venir las mujeres, que es lo principal. Bien. Digo lo principal porque gracias a ellas, pues, no sé, nosotros somos más manazas, y las mujeres son más metódicas y tal, y lo quieren todo, bueno, he tenido que primero ir a ver yo a la Isma para que me dijera... ¿Cómo va la cosa? Porque
lo lleva ella. Bueno, la Imma Cusí, en aquest cas secretària d'organització. Clar, hi diu la Imma, com si vostès coneguessin la Imma. És la Imma Cusí, secretària d'organització, que és una mica l'ànima mater, qui porta tot, no? Qui fa possible que les coses passin en aquell moment i que tot quedi i tot estigui en ordre. Sí, però també tenemos al Josep, que tiene 91 años. Sí, estáis ahí todos. Y ese hombre es también... También. Repito, enhorabuena por el barrio, por la gente del barrio. Un barrio sin gente no es nada, es terreno, es suelo. Que os lo habéis currado mucho, Vicente, que tenéis un barrio bonito, que estáis bien. Te dejo el... Ahora guárdalo, cuando acabe el programa me lo das. Aquí Vicente está como a casa, evidentemente. Ahora quédatelo, luego al acabar me lo das. Lo dicho, que felicidades, que os lo paséis muy bien y a ver si nos vemos por allí por la fiesta, ¿de acuerdo? Seguro que nos veremos. Un abrazo, gracias Vicente. I continuem aquí al Veïns. Ara res, una petita pausa i més coses. Això, Veïns, gent com el Vicente, això és Veïns, Televisió de l'Hospitalet. I a la part final del Veïns, cada tres programes, ja ho saben, Manuel Domínguez ve aquí i ens parla d'algunes històries de l'Hospitalet. Sempre històries apassionants, històries que coneixem algunes, altres no, en definitiva, que pertanyen a la nostra ciutat, a l'Hospitalet. Avui parlem, parlarà ell, de les escultures. Quines escultures tenim a la ciutat? Quan es van fer? Qui les va encarregar? Qui les va fer? En quin moment? Tot té una explicació, tot té una història, evidentment, i crec que és un tema apassionant, no? Quantes vegades veiem el poema corpori que tenim aquí, a la plaça Francesc Macià d'Ambrosa? Sabien vostès que es diu així, poema corpori? Segur que descobrirem moltes i moltes coses. Manuel Domínguez, benvingut. Moltes gràcies. Doncs, de poema corpori i de moltes més coses, parlem-ne. O, per exemple, comentarem també, com moltes vegades, en Manuel comentarà les diferents imatges i comencem un cementiri. Sí, perquè tot i que avui en parlarem de les escultures públiques, clar, les escultures en els cementiris, i a l'Hospitalet tenim dos cementiris, sí. Hi ha el nostre i el de Sants. I el de Sants. Llavors hi ha tot una estatuària funerària, unes escultures que, bueno, són mig públiques, mig privades, i això diguem-ne que no ho tractarem avui, però sí que volia començar amb una obra que és, bueno, perquè és una làpida ni més ni menys atribuïda a Pau Gargallo, que és un dels més grans escultors espanyols del segle XX, que va, bueno, va treballar aquí a Catalunya, a Barcelona, els primers anys. I bueno, aquest és en el cementiri de Sants. Del cementiri de l'Hospitalet no podem aportar fotografies perquè està prohibit fer-ne, sí. Per tant, no puc... Però en aquest cas sí. És una atribució, jo no he vist la documentació, però bueno, comentar-ho que hi ha aquesta atribució ni més ni menys que en Pau Gargallo. Això seria doncs, de començar més del segle XX, al cementiri de Sants. Primera obra a destacar avui. Anem passant. I llavors després passem i hem de dir que a l'Hospitalet no hi ha una estatuària pública important ni del segle XIX ni de començaments del segle XX perquè no hi havia un ajuntament potent, ric, que n'encarregués. El que sí que trobem són algunes obres privades que trobem en els edificis i aquests són tres exemples molt concrets. Sí. Aquesta alegoria de la filatura que hi ha a Santa Eulàlia i aquestes dues de la Torrassa, sí. Bueno, el carrer Mas i aquest bus d'en Castelar, sí, això és un edifici del 1910. Però clar, per què Castelar era un altre? Qui ho va encarregar, això? Bueno, no ho sabem. Suposem que la senyora Maria Clua, que és qui va encarregar aquesta casa de la Torrassa, seria seguidora. Pues era una republicana molt fan de Castelar. Exacte, don Emilio Castelar. Don Emilio Castelar, se'n deia que era un gran orador. Sí. És que parla que sembla un Castelar. Que sembla un Castelar, és veritat. I aquí tenim dos exemples d'escultura de relleus, en aquest cas modernista. La inferior ja ha desaparegut i, de fet, era de la carretera de Collblanc, de la part de Barcelona, però bueno. I la de dalt, d'aquest relleu modernista extraordinari, del que no sabem l'autor, no sabem, com ja vam comentar en el seu moment, moltes coses d'aquest edifici. I ja passem als primers encàrrecs municipals. El primer monument del que tenim constància a l'Hospitalet és aquest monument a Anselm Clavé, que hi ha aquesta escultura exempta i uns relleus.
I això és ja de l'època de, bueno, diem que a l'època de l'alcalde Tallà i l'alcalde Solaní... O sigui, estem al franquisme, ja, eh? Sí, l'època franquista, això de l'any 54. Uh-huh. Estem en un... se surt del marasme de l'època del John Ama, que no es feia res. I, bueno, i com que hi havia molta tradició del coral, doncs, bueno, per inaugurar aquest monument, aquesta escultura, es va fer una festassa, van anar totes les corals a l'Hospitalet i tal. Bueno, això està... això ha canviat una mica de lloc. Per això, on estava això? Això estava, sempre ha estat a la mateixa plaça, Josep Ansel Clavé, és un monument dedicat al Clavé. Però ha canviat una mica de lloc, si la posem aquí, la posem allà, després quan vam fer aquí la font, doncs, bueno... però sí, sempre ha estat aquí. No? I això és d'en Solanic. En Solanic és un escultor que, tot i no ser de l'Hospitalet, en Rafael Solanic, sí, que no té res a veure amb l'alcalde, que, no, que va bé després, però bueno, va treballar molt a l'Hospitalet, va estar molt vinculat a l'Hospitalet. En aquest moment ja era un senyor important, ja era gran, i era un, bueno, tenia molta obra, i per tant li encarreguen amb ell per ser una figura important. No? Però en aquest mateix moment s'encarreguen algunes obres a joves de la ciutat. Bueno, en aquest cas també hi ha una del, sí, Solanic i una altra del Valentí Julià. El Valentí Julià, una figura extraordinària. Julià, Cesena, Solanic, aquí es van repartir les coses, eh? Perquè en aquest cas era un jove del centre, dibuixant, artista, i doncs, bueno, té hi ha el Noi del Peix i la Sireneta, que serien aquestes dues obres, que també han anat circulant una mica per diferents llocs del barri del centre. Uh-huh. I bueno, ja entrem en autors locals. L'Hospitalet és una ciutat de grans escultors. Sí. És una ciutat, i en aquest cas el Valentí Julià seria un dels primers. Sí. Si passem ja a les següents, tenim en Ramon Savi, que és un altre escultor local. Aquest és de les poques obres que va encarregar l'alcalde Muntadas, l'Espanya Muntadas, el Matías d'Espanya Muntadas. Estava més preocupat de fer blocs de pisos i negocis que de fer art i escultures. I llavors, en el seu llarg mandat, de fet només va encarregar dues obres, aquesta del Ramon Savi, que és a la plaça de l'Ajuntament, perquè l'Hospitalet va ser ciutat pubilla de la Sardana, que eren, sí, uns esdeveniments que es feien anualment, i aquesta és l'obra. I l'altra és una alegoria de la agricultura, que es van retirar, i també és de l'Hector Cesena, que és un altre, sí, escultor local que encara es viu. I, bueno, doncs, per exemple, ja entrem ja a l'època de l'alcalde Capdevila. L'alcalde Vicenç Capdevila va ser... Sí que va fer moltes coses. Moltes coses. I bones, en molts casos, també això, eh? Exacte, en molts, sí, aspectes. I també va pensar que per renovar, impulsar la cultura, la identitat local, era important, doncs, fer aquests monuments, no? Monuments locals, i en aquest cas l'homenatge a la bellesa, que, sí, també són uns esdeveniments que es feien abans anualment, impulsats per la Caixa. Això segurament s'ha, sí, pagat per la Caixa. Segur. I és la velleta de l'Hector Cesena, com la que hi ha al fons d'aquí, que és la família, que també és de l'Hector Cesena, que ja en aquest moment, ja els anys 70... estem parlant de l'any 73, 1973, sí, 1974, i la que hi ha al davant, la noia amb colom, que era del Solanic. Solanic, sí, ja gran, que inicialment era de pedra, però va ser vandalitzada. Que per qui no ho sàpiga, on tenim això? Això és el parc de Can Moixeres. Aquesta és una imatge del parc de Can Moixeres amb les dues escultures, Solanic i Cesena, totes dues, podríem dir, tard o noucentistes, no? El noucentisme va arribar molt... Sí, perquè quan vas parlar del noucentisme ja vam parlar també. Sí, sí, d'aquestes escultures, perquè, bueno... I, bueno, doncs són dels elements que envelleixen el parc de Can Moixeres. Uh-huh. I llavors, en aquest moment, també es comencen a fer encàrrecs a un altre escultor local, no? Sí. Que és el Ferran Soriano. Ferran Soriano... Encara viu, gran amic d'aquest programa, una persona excepcional i un artista brutal. Exacte. Ferran, sé que ens veus també... Salutacions, també, perquè ens veu, eh? També de part meva. M'ho diu. És un gran artista local, i aquí, mm-hmm, era un jove que feia aquest vol d'ocells, en el que ja s'introdueix l'art contemporani. Fins ara tot era molt, molt tradicional, per dir-ho així, no? I aquí també estem parlant del 174 o així, i això és a Santa Eulàlia, al davant de l'església, mm-hmm, i encara que és una obra figurativa, però ja és força contemporània, no? Sí. Aquí hi ha les planxes metàl·liques del Ferran. I aquí trobem un dels monuments més importants, més coneguts de la ciutat. És el monument a l'escut de la ciutat. Sí. L'escut de la ciutat té la creu de Santa Eulàlia, que és aquesta en forma d'aspa, que seria Santa Eulàlia sempre és una creu que està en forma, sí, creuada, amb aspa, correcte. I les quatre barres de dalt, les quatre barres de la senyera, i és ni més ni menys que en Subirachs. En Subirachs, que ja en aquell moment, estem parlant de l'any 75, 76,
doncs era una figura important. I llavors el cap de vila li encarrega aquest monument a l'entrada de la ciutat. És el monument a la ciutat, té diferents noms relatius a la història de la ciutat, i és a l'entrada, pensem que fins feia poc temps aquí hi havia hagut els burots, era la frontera, no? Sí. I era com un contraburot que dona la benvinguda, en aquest cas no fa pagar, sinó que dona la benvinguda a la ciutat amb el símbol de la ciutat, no? I ni més ni menys que hi ha en Subirachs, i aquí ja entrem en l'abstracció, eh? Aquí ja entra, diguem-ne, l'art més contemporani, com per exemple el relleu que hi ha a l'estació de Renfe, en fi, ja hi ha l'entrada de l'art contemporani. I aquí tenim, és una escultura molt interessant, perquè és la primera que hi ha, el primer monument públic, escultura pública, que hi ha en els barris nous, per entendre's, no? Aquests barris que s'havien format amb la immigració dels anys 60, 70, això és a la Florida, Selene, i és d'en Ferran Soriano, també. També. I, per tant, ja, això ja és etapa democràtica, i igual que a Barcelona també hi ha l'intent de posar escultures, monuments públics, per dignificar, per apropar la cultura contemporània, l'art contemporani als barris d'immigració, i les obres d'Enxillida, fins a Klaas Oldenburg, a tota la ciutat, doncs aquí també es va voler, a l'època democràtica, que els monuments públics, l'estatuària pública, l'art contemporani, arribés en aquests barris nous. Dins de l'època democràtica també tenim pujades i baixades, eh? Sí, a l'època democràtica, els primers anys, va haver poca activitat, perquè, diguem-ne, hi havia altres preocupacions en aquell moment, de refer la ciutat, de l'herència franquista, però ve un fenomen que són els Jocs Olímpics de Barcelona Olímpica. Estan ben reflectits a la ciutat, també. Clar, pensem que l'Hospitalet també és ciutat olímpica, llavors hi ha a partir del 1990-91, doncs ja tenim aquesta voluntat de fer obra pública i estatuària pública, en aquest cas Marxa Atlètica, de la Charo Soriano, i a més amb aquest contingut artístic esportiu, per dir-ho així, no? Tenim uns 5 minutets, si vols. Anem avançant i anem comentant més coses. L'època, ja dic, l'època aquesta olímpica, hi ha la Bou, Vila d'en Sunyer, a tocar de Bellvitge, hi ha tota una voluntat de fer geometria d'ombres, d'en Richard Baccaro, a Pubilla Casas, tot això, a més, ha tocat zones olímpiques, on es feia activitat, esports, competicions olímpiques, no? Aquestes d'en Guinovart, a la Serp, no? A la plaça de la Serp. I ja entrem en un altre moment, ja ha passat de la febre olímpica, d'aquests monuments, d'aquestes zones, hi ha la voluntat de fer monuments a figures importants, no? En aquest cas a Machado, a tocar de Can Serra, i malauradament algunes d'aquestes obres han estat vandalitzades i han desaparegut. Sí. La de Lorca, Pubilla Casas, la de Camilo José Cela, Santa Eulàlia, algunes no, algunes queden. Llavors aquí també trobem alguns altres artistes amb vinculació de l'Hospitalet, com és en cas d'en Sunyer. Aquesta també es troba a Can Serra, passa que és un lloc molt ocult. És que algunes, jo sé que la majoria de la població no les coneix perquè estan amagades. Aquesta és amagada de la carretera d'Esplugues. Per això és bo que aquí les ensenyem. Sí, i a més, són obres, ja dic, ja, amb contingut artístic molt contemporani, amb abstracció. Per això fa que en algun cas no sigui ben entesa per la població, però bueno, vull dir, caldria explicar-les, no? Sí. I entrem aquí amb la Montserrat García, que també és una gran, gran escultura. Bueno, ni més ni menys, que és la que s'està encarregant en aquest moment de l'escultura de la Sagrada Família. Sí, sí, sí. És la successora d'en Subirachs de la Sagrada Família. És una escultura... Aquí la vam tenir també fa temps, els veïns, eh? Una escultura de l'Hospitalet. En aquest cas és un monolit dedicat a la lleva del biberó, però és l'autora, per exemple, de l'escultura d'en Casanovas, on es fa cada any l'oferena floral de l'11 de setembre, etcètera, etcètera. Per tant, és una també grandíssima escultura. I finalment arribem a Ranz Bravo. Ranz Bravo és un senyor que en principi no tenia cap mena de vinculació amb l'Hospitalet, però... Ara en té molta. Ara en té molta. Bueno, li encarreguen l'acollidora, que és de l'any 95, aproximadament, i ha esdevingut una mica el símbol de la ciutat, no? L'acollidora com a símbol de l'Hospitalet, ciutat d'immigració, que acull generacions rere generacions i continua fent. I després té també l'Arc de la Llibertat, el Pont de la Llibertat,
que simbolitza la lluita per la llibertat, les formes que volen agafar, la matèria que vol agafar forma, i per tant això simbolitza la lluita per la llibertat, que és en aquest cas. Hem vist també algun, en Ferran Soriano, que simbolitza la lluita també. En aquest cas hi ha la reivindicació de la lluita antifranquista, de la lluita veïnal, en aquests últims casos que hem vist. Un altre, l'homenatge a Tuzla, l'agermanament, és a dir, l'agermanament amb aquesta ciutat de Bòsnia que va patir la guerra, malauradament, d'aquí poc haurem de fer algun també amb Ucraïna, segurament, no aprenem, o no aprenen, millor dit. Vull dir que són monuments importants en el sentit de que l'estatuària pública vol transmetre valors i ens diu el que creiem que és important, com és el cas de la lluita per la llibertat, etc. El significat de cada moment històric també i de cada realitat social. Clar. De vegades transmeteixen això. Per tant, és important a què li dediquem. Exacte. una... A què? A qui i per què? Aquestes estàtues, aquests monuments, ens estan proporcionant models. Clar. Per tant, és important, no? Després hi ha esdeveniments com és la trobada... penyes, no? Penyes esportives. Però escolta, que... també està bé. I tant. L'homenatge a l'Ernest Lluch, que va ser assassinat molt a prop d'aquí, per tant, el José Ramón Anda va fer aquesta escultura, es diu Miracielo. Aquí, diguem-ne, que ja va començar la crisi econòmica i s'atura, diguem-ne, arran del 2008, no? La construcció, l'encàrrec públic de monuments, no? Ja, diguem-ne que hi ha greus problemes econòmics i, per tant, ja l'Ajuntament decideix no aturar-se en l'encàrrec d'escultures. Tenim un minutet. I aquí, diguem-ne, que ja són encàrrecs privats, no? Tenim ni més ni menys que una escultura de Miró al costat de la Puig, que s'ho han pagat ells. Sí. I la de la Fundació Ranz Bravo, hi ha un acord amb la Ranz Bravo de la seva fundació, llavors una de les escultures també es pot veure en el pati. En aquest cas són dues obres de temàtica, dues figures femenines. Es veu que són dos senyors que tenen una mica de problemes per entendre la figura femenina, una mica amenaçadora, no sé. En fi, això hauríem de... Molt bé. Una mica d'anàlisi freudià del tema. I en aquest cas seria tot el contrari. Aquest és un monument fet per les dones de Can Serra, recordant les dones assassinades. I, per tant, també com a monument reivindicatiu de record i per la lluita feminista i contra la violència masclista. El que dèiem, el significat, sempre, el moment històric, la circumstància, allò que pensa l'artista, però, en definitiva, realitat social, no?, i transformació ciutadana. Manuel, doncs un plaer. Ens veiem d'aquí 3 programes, seria el 12 de juliol, que ja serà el darrer programa on el Manuel participarà aquesta temporada. Però el Manuel torna al setembre. Ho dic perquè tots els molts seguidors que té el Manuel Domínguez, la temporada vinent, si no passa res, aquí amb nosaltres. Manuel, que vagi molt bé, d'aquí 3 programes, més històries de l'Hospitalet. Gràcies. Moltes gràcies. I a vostès també, gràcies com sempre per acompanyar-nos. D'aquí 7 dies més festes majors, tindrem a l'Ambrosio Gallego, un poeta important d'aquesta ciutat, l'agenda, en definitiva. Sempre vostès, allò més important de la televisió. Bona setmana, que vagi bé. Adéu-siau.